les falles de Catarroja s'endinsen en la recta final, però abans avui és un dels actes més solemnes, l'ofrena de les flors a la Verge dels Desemparats. Tenim així a Clàudia Selma, la fallera major de Catarroja. Clàudia, què tal? Com han anat les falles? Pues la veritat és que superbé, superintenses i disfrutant de lo poquet que queda, perquè queda molt poquet, però molt bé, disfrutant molt. Estaven comentant que avui és un dels actes més solemnes. Tu què li demanes a la Verge dels Desemparats? Pues sobretot li demanem molta salut per a mi i per a tota la família, per a tots els amics i sobretot això. I bueno, en aquests moments pues, sempre teix el que teix, però sobretot molta salut. Ja pràcticament no queda res d'aquestes falles. Han complit les seves expectatives? Al final, tu eres la representant de totes les falles de Catarroja, no? Com han anat? Pues han anat, la veritat és que superbé, molt intenses, però la veritat és que superbé, han superat totes les expectatives que t'esperes, perquè al final, com a fallera major de Catarroja, pues és un poc més, un escalonet més, i la veritat és que per a repetir, si se poguera. Voldries dir alguna cosa a tots els teus fallers? Fallers i falleres de Catarroja. Claro, pues que acaben de disfrutar les falles, que les estem vivint amb molta emoció i que espero que se ho hagin passat el millor possible. Moltíssimes gràcies, Clàudia. Ara a gaudir del poc que queda. Tenim per ací també a la fallera major infantil de la ciutat de Catarroja, Iciar Tomàs. Iciar, què tal? Molt bé, gràcies. Tu, per a tu, quin és l'acte que més t'ha agradat d'aquestes falles? Pues... jo crec que la crida, perquè com és la que dona inici a aquesta festa, jo crec que és la més important. La crida és la que dona inici, podem dir que la crema és com la més trista, perquè també la que dona fa el final. Ara que toca l'ofrena, que és la més emotiva, no podríem dir-ho així. Què suposa per a tu? Tu què vas a demanar-li a la Mare de Déu? Pues salut per a mi, per a tota la meva família i això. Tu què li diries a tots aquests xiquets i xiquetes falleres? Perquè tu al final també eres representant de tots ells. Que disfruten de la festa al màxim. Moltíssimes gràcies, Iciar. Així en Catarroja este any ha hagut una novetat i és que per primera vegada hi ha també president i president infantil de la Junta local. De fet, així tenim a Juanvi Soler. Juanvi, què tal? Molt bé, la veritat que aquestes falles estan seguint molt intenses i divertides i ho estic passant molt bé. Conta'ns, perquè tu al final eres el pioner com a president infantil de la Junta de Catarroja, com va ser aquesta iniciativa? Per què volgueres ser tu? Pues mira, jo l'any passat vaig ser president infantil de la meva comissió, la vaig representar molt bé i clar, no existia la figura de president infantil de Junta local a Catarroja. Vaig pensar, i si la creé? Perquè, clar, qui representava els xiquets de Catarroja també com un president infantil. I ahí vaig entrar jo, me vaig esforçar i així estic, el primer president infantil de Catarroja. I què tal, com ha sigut? Com han anat les falles? La veritat, les falles, estic anat a un munt de llocs, estic coneixent molta gent nova i la veritat és que estan seguint molt divertides. La masqueta també va ser molt bonica en el balcó. Tu eres el president infantil de la Junta local, però també hi ha un president major, no? Qui és i què pots dir-nos d'ell, que no ha pogut estar així amb nosaltres? Sí, Pepe, la veritat és que se troba un poc mal, però no passa res perquè ho està fent molt bé. És un poc serio, però fa les coses molt bé i treballa, s'esforça molt en les coses per a que tot isca perfecte. Moltíssimes gràcies, Juanvi, ara sols queda disfrutar. Una valoració molt positiva, amb molta participació per part de les comissions, però també per part de tot el poble i molts visitants que s'han acostat a Catarroja a veure els monuments fallers. Han complit les expectatives que tenien tots les fallers? La veritat és que sí, totes les comissions estan contentes, ja sabeu que és un treball durant tot l'any i aleshores ara és la setmana gran i la veritat és que tot molt bé a nivell de seguretat, de participació, de convivència i de gaudir de la festa. Hem sabut que hi ha dues figures noves com a novetat en Catarroja i és el president i president infantil de la Junta local fallera. Com va sortir aquesta iniciativa i com des de l'Ajuntament heu decidit dir-li que sí?
Doncs des de l'Ajuntament col·laborem amb la Junta local, però realment és la Junta local la que té els seus estatuts i la que des d'una comissió varen presentar una esmena perquè un falleret pues, també volia ser president. I així per primera vegada tenim un president infantil a la Junta local, Juanvi, de la Falla de les Barraques, que la veritat és que s'estrena, ho ha gaudit i el que ens han dit que ha sigut ja un precedent per a que altres xiquets, en concret 6 xiquets, que ja han dit que per a l'any que ve també volen participar i volen optar a aquest càrrec de president infantil de la Junta local. Bé, com ha sigut aquest treball col·laboratiu de l'Ajuntament amb la Junta local? Bé, com sabeu, les falles és una de les festes principals, aleshores ells s'encarreguen de l'organització, de tot el dia a dia, de totes les xicotetes coses, i nosaltres col·laborem amb ells, amb pues, tot el tema de seguretat, amb tot el tema protocolari, i participar en tot allò que ens conviden, junta d'ells. Ara sols queda disfrutar d'avui el dia més solemne, no?, amb aquesta ofrena a la Mare de Déu dels Desemparats, i ja el que queda és gaudir. Així és un dia molt emotiu. A Catarroja engalanem tot el Camí Real amb més de 100 cadires i després, gràcies a la col·laboració dels vestidors de la Mare de Déu, tenim un busto de més de 4 metres i mig que lluís a la plaça Major i vos recomane que s'acosteu perquè és impressionant escoltar com reciten les frases quan entrem a la plaça, dedicades a cada fallera, i veure com lluís la Mare de Déu. Tu ja saps què vas a demanar-li quan t'arribes? La veritat és que enguany vaig a demanar per a tot el poble, perquè com m'estrene l'ofrena com a alcaldessa, demanaré el bé per a tot el poble. El compte enrere per al final d'aquest exercici faller 2024 ja ha començat, però des de Catarroja ho continuen agafant amb moltíssima emoció.